el barri Badia de Montcada celebra la festa de Santa Bàrbara. I nosaltres, des de Montcada al dia, s'hem aprovat per a conèixer com es viu aquesta tradició en primera persona. Fins al 31 d'agost, molts actes i molts esdeveniments van a tindre lloc així als carrers del barri Badia. I nosaltres volem viure'ls des de dins, així que vos convidem a que ens acompanyeu a conèixer com es viu la festa de Santa Bàrbara. Soc Candera des de fa 20 anys i me feia molta il·lusió poder fer esta festa en companyia de tots els meus senderos i part d'amics que s'han acoplat i, com no, les meues germanes, que no m'han volgut deixar en este somni tan important per a mi. Estic molt orgullosa de tota la meua barriada i sobretot de tot el poble de Montcada i que este somni puga ser per a que moltes persones puguen ser l'any que ve a l'altre i a l'altre puguen seguir este legat que és molt bonico. En el barri som gent molt familiar, gent que estem molt units i que ens agrada molt la festa. Espero que este any isca tot molt bé i que puguem disfrutar-ho en alegria i sobretot que Santa Bàrbara ens doni molta salut per a tots.